L'IBI i la resta d'impostos i taxes municipals tindran l'any 2024 un increment del 3,5%. És la fórmula que proposa el govern municipal per equilibrar la viabilitat dels comptes municipals amb un impacte mínim per la ciutadania ja prou castigada per l'increment del cost de la vida. Amb aquesta pujada, l'executiu calcula ingressar més de 3 milions d'euros l'any que ve. Increments a banda, la principal novetat és un nou sistema tarifari del Servei Públic de l'Aigua que beneficiarà els consumidors responsables. Els nous trams tindran en compte el nombre de persones que viuen a l'habitatge i penalitzarà els consums superior als 100 litres per persona i dia, amb un sobrecost a la factura de fins a 25 euros al trimestre. Per sota dels 60 litres, en canvi, la factura es rebaixarà lleugerament. També es redueixen significativament els costos de connexió, que seran de 183 euros pels habitatges i 230 pels comerços. A part del creixement del 3,5% en la taxa de residus, els contribuents hauran de pagar la nova taxa comarcal perquè serà l'ens supramunicipal qui gestionarà el tractament de la brossa. Per rebaixar la pressió fiscal en alguns sectors, la taxa de residus baixa un 9,5% en el comerç menor no alimentari, un 17,5% en les activitats administratives i un 8% en la restauració, mentre que es congelen el comerç alimentari. Com a novetat, als locals que no tinguin activitat comercial censada, se'ls aplicarà una taxa de residus mínima de 70 euros. La bonificació de l'impost de vehicles de tracció mecànica es limita a un 25% pels vehicles eco els dos primers anys, mentre que pels vehicles zero serà del 75% els dos primers anys i del 50% després. Es mantenen les bonificacions a la zona blava, però només pels vehicles zero. També hi ha canvis en els incentius per a la instal·lació de sistemes d'aprofitament solar que ara centren en potenciar les comunitats energètiques i no tant les instal·lacions individuals. Es manté la bonificació màxima del 50% de l'IBI durant 5 anys, però només per les instal·lacions d'autoconsum col·lectiu, mentre que per instal·lacions individuals aquest benefici es redueix al 10% només el primer any. En l'àmbit industrial es bonificarà la meitat de l'IBI durant 3 anys, amb un màxim de 5.000 euros. El ple de debat i aprovació de les ordenances fiscals per l'any vinent es celebrarà dijous 2 de novembre. Fins dimarts, l'oposició hi pot presentar esmenes. Els suplements de crèdit han centrat bona part del debat polític del ple ordinari d'octubre. En total, gairebé 2 milions d'euros no contemplats en principi en els pressupostos municipals de l'any i que sortiran de partides reservades i romanents de tresoreria. 1,5 milions es destinen a l'increment de sou del 5% dels treballadors públics, 1.125.000 euros, i 375.000 euros més per ajudes al lloguer social. L'altra gran partida, gairebé 500.000 d'euros, anirà destinada a les activitats de la campanya de Nadal, 205.000 euros a les propostes de suport a les associacions de comerciants i 250.000 euros a la reedició dels vals de compra per a aquestes dates. L'oposició ha expressat els seus dubtes sobre aquestes activitats que busquen promocionar l'ambient i les compres nadalenques. La documentació que teníem eren 100.000 euros per il·luminar la Casa Alegre de Sagrera. Desconeixem quin tipus de llums es posaran, si seran Times Square de Terrassa o què passarà. I a més, ens van demanar que aprovéssim 100.000 euros per la plaça nova per fer una activitat de Nadal que tampoc es va especificar quina era. Sabem que la pista de gel no és, però no sabem quina més. En tot cas, sí que cridem l'atenció sobre on es farà la despesa dels vals. En la darrera edició ja es va constatar que la despesa no era uniforme en el teixit comercial i que la zona centre resultava molt més afavorida que la resta dels comerços de barri. Instem a l'Ajuntament a que enguany informi degudament el comerç dels barris d'aquesta promoció de vals descompte, ja que volem que tots els comerços de tots els barris en surtin beneficiats. 230.000 euros per llums de Nadal que ja estan pressupostades. Més 300.000 euros que ara proposen. D'aquests, 100.000 euros a la Casa Alegre. És a dir, la meitat del pressupost de total de llums de tota la ciutat anirà a un sol equipament. I 120.000 euros per la plaça nova, no sabem encara en què es gastaran. Això sí, aprofito per celebrar la rectificació, arriba tard, però arriba, de l'equip de govern de no instal·lar la pista de gel a la plaça nova. L'equip de govern ha explicat que el Nadal és un moment de ciutat per compartir i amb significació i que la campanya es presentarà més endavant. Volem donar informació. La informació que tenim els hi hem donat i els hi hem detallat per partides i per conceptes i la tenen
a on aniran principalment destinats els recursos que s'estan presentant aquí. No? Què passa? Que estem a l'acabant d'elaborar aquesta campanya, que tenim una estratègia de comunicació, que volem fer pública tota la campanya en el moment en què estigui tot definit. Hem fet una aposta important en aquesta campanya per treballar de la mà de les associacions de comerciants, per buscar activitats conjuntes. Els dos expedients s'han aprovat amb els vots favorables del tripartit i de Vox. El Partit Popular i els socialistes s'han abstingut en el primer i han votat en contra del segon. ...i jutges de pau arreu, coneixedors del territori, de la realitat social, posen volta i de tradició... Els criteris d'accés, circulació i estacionament de vehicles a la zona de baixes emissions s'han aprovat també a la sessió d'octubre. Les ciutats de l'arc metropolità han consensuat excepcions i moratòries per no perjudicar la ciutadania ni l'activitat econòmica. Nosaltres no volem que ningú quedi enrere. Ningú enrere per capacitat econòmica per canviar el vehicle, però ningú enrere per tirar endavant la seva activitat comercial. I això és el que estem fent amb aquesta primera i segona fase d'una llei que ens ve obligada per Europa. No volem deixar ningú enrere i aquesta és la voluntat política d'aquest govern. L'ordenança preveu autoritzacions temporals per a vehicles de persones i famílies amb baixos nivells de renda, persones autònomes i treballadores a les quals els hi falti com a màxim 5 anys per jubilar-se o vehicles que acompanyin persones malaltes que requereixin tractament. A partir de gener de 2024 s'aplicarà als barris del centre, antic poble de Sant Pere i una part de Canaurell. Fins al 30 d'abril de 2025 s'aplicarà en l'àmbit de major concentració d'escoles i carrers estrets, que és l'àmbit delimitat pel Parc de Vallparadís fins a la Rambla d'Egara. A partir de l'1 de maig de 2025 s'aplicarien les sancions. L'oposició ha exposat els seus dubtes. Perquè no han comptat amb l'oposició, perquè no ho tenen clar, perquè creen seguretat jurídica al ciutadà, ho tenim en contra. Des del grup municipal de Vox nos oponemos a la aprobación inicial de esta ordenanza que pretende restringir el uso del vehículo privado y lo haremos por varios motivos. En primer lugar, la información que nos ha suministrado el equipo de gobierno ha sido escasa, sobre todo en lo que respecta al impacto económico de esta medida. No sabemos de qué modo va a afectar a los egarenses, tanto a los que tienen negocios en la zona afectada como a la ciudadanía en general. Crec que si en aquests dos mesos vostès tenen la capacitat de teixir aquests consensos, de deixar enrere l'actitud de l'anterior mandat de passar el rodet, el rodillo de la majoria absoluta, doncs penso que ens podem trobar. Nosaltres ara ens abstindrem. Ara la nova normativa recollirà al·legacions durant 30 dies i es podria aprovar de forma definitiva el 22 de desembre. Al desembre s'instal·laran les 37 càmeres finançades pels fons Next Generation que controlaran l'accés a les àrees de vianants i la zona de baixes emissions. Aquests dies s'estan col·locant les columnes de 8 metres d'alçada on aniran les càmeres i preparant les escomeses que en alguns casos s'han de fer noves. A les àrees de vianants es col·locaran 9 noves càmeres amb reconeixement de matrícula per controlar qui hi accedeix. Són el passeig Comte d'Ègara i els carrers Fontvella, Sant Pau, Sant Cristòfol, Teatre, Major, Unió, Vinyals i Puig i Cadafalc. S'afegiran a les finançades amb fons municipals i que duen més d'un any col·locades als carrers Col·legi, Sant Francesc, Iscle, Soler i Sant Llorenç, però pendents d'activar. Totes es posaran en marxa durant el 2024 i un cop superat el període de prova començaran a sancionar. Ara per ara, les úniques càmeres que sancionen són les 5 repartides per diversos punts de la Rambla d'Ègara des del 2011. Passar sense autorització per una àrea de vianants serà considerada una infracció greu amb multa de 200 euros, 260 en cas de reincidència o en episodis de contaminació. L'import es reduirà al 50% si es paga en un termini determinat. També gràcies als fons europeus s'instal·laran càmeres en una quinzena de punts del perímetre de la futura zona de baixes emissions. En aquest cas tindran la funció de controlar el compliment ambiental dels vehicles que entrin en aquesta zona, delimitada pel passeig 22 de juliol, el parc de Vallparadís, la carretera de Montcada i l'eix Faraday Josep Trueta. No hi haurà denúncies als vehicles sense etiqueta fins al 2025 o 2026 en el cas de Canaurell. Fins aleshores, les càmeres ja instal·lades als carrers Arquimedes i Volta tampoc no controlaran el trànsit de pas.
El finançament dels NECs també permetrà col·locar una dotzena de càmeres en altres punts fora de les àrees de vianants i del perímetre de la zona de baixes emissions, com els carrers del nord de la Mina, Torrella, Sant Marià, Sant Antoni i Masadell, que tindran la funció de control ordinari del trànsit. A banda de les càmeres, també abans d'acabar l'any s'han d'instal·lar en 8 semàfors un sistema d'identificació dels vehicles que se'ls salten en vermell, així com 8 panells d'informació variable de l'estat del trànsit. Les 3 actuacions han estat adjudicades per un total de 930.000 euros. Aquest divendres passat, la zona de Bars de la Rasa ha tornat a tancar-se perimetralment entre els carrers de la Indústria i Pantà. Els punts de control d'accés volen millorar la percepció de seguretat a la zona i evitar l'entrada d'ampolles de vidre, navalles o altres elements que puguin ser perillosos. És una mesura dissuasòria que s'ha reprès després d'alguns mesos i acordada amb la taula d'operadors nocturns de la zona. Repetirà de forma aleatòria els propers festius. La presència policial, agents municipals i dels Mossos d'Esquadra s'ha mantingut els 2 dies i serà de forma constant durant els propers caps de setmana. L'objectiu general és garantir o fer el possible perquè l'oci sigui de qualitat, perquè la gent pugui sortir tranquil·la sense tenir cap sensació. És que al final és, moltes vegades parlem de sensació, Pues aquesta, que la gent pugui sortir a l'oci nocturn amb aquesta sensació de calma, de no haver d'estar nerviosos o tensos perquè hi ha un ambient més complex que un altre. D'altra banda, els equips de seguretat dels locals d'oci s'han implicat en sessions de formació per identificar i preveure situacions que puguin derivar en agressions o violències masclistes. Es va fer una al maig i la propera serà el dia 27. Segons la regidora, aquestes mesures que reforcen la seguretat són cícliques i es prenen a les diverses zones d'oci nocturn quan són necessàries, quan les intervencions dels agents augmenten en un punt determinat. Durant el pont del 12 d'octubre es van realitzar 83 identificacions a la Rasa entre dimecres, dijous, divendres i dissabte. El passat divendres la policia va denunciar 4 persones. Dissabte es van fer 12 identificacions. El carrer de la Rasa un dilluns al matí no presenta el mateix aspecte que durant els caps de setmana i a la nit. Mitja dotzena de locals concentren una part molt representativa de l'oci nocturn de la ciutat. Aquestes mesures busquen reforçar la seguretat de les persones i millorar la convivència entre tots els actors implicats. El mercat dels videojocs independents està a l'alça i Terrassa amb estudis relacionats que s'imparteixen al Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia i té un paper important. L'Auditori Municipal ha acollit aquest divendres el primer congrés de la indústria del videojoc indi, coorganitzat per l'Ajuntament i el CITEM, com a punt d'intercanvi d'experiències del sector. Aquí realment hi ha futur, aquí hi ha idees, hi ha creativitat, aquí hi ha talent i per això mateix aquí hi ha una plataforma per apropar i per impulsar l'activitat professional i acadèmica sobre el videojoc indi amb l'objectiu de crear diàleg entre la indústria i el món universitari, teixint vincles des de la innovació, des de l'empresa i des de la transferència de coneixement. Gent de l'àmbit professional, gent estudiant, gent amateur i també acadèmics, no? I que els acadèmics escoltin els professionals i que els professionals escoltin els acadèmics, perquè creiem que és un valor afegit, creiem que és una cadena que pot sumar i que pot fer que d'aquí un temps, si això va més, doncs, diguéssim, anem elevant el nivell de discurs, d'interrogació i de qualitat dels projectes. Els videojocs és d'una banda, jo crec que és el més passional, que hi ha aquesta passió de vaig a fer el joc que porto dins i que l'he de treure, i d'altra banda un sector que treballa molt en conjunt, que hi ha molt ecosistema, que s'ajuda molt els uns als altres, no? Un dels atractius del congrés és el Game Jam. La dotzena de grups participants ha tingut una setmana per desenvolupar un videojoc a partir d'una temàtica concreta, l'ordre en el caos. No hi ha
tenen requisits. Poden pensar ells la idea que s'apropi a aquesta temàtica i llavors sobre la temàtica crear el videojoc sense requisits de quin gènere, si fos plataformes, estratègia, simulació, dona igual. Era tot molt ampli. Jo no sabia res de programació, he fet la part artística de l'animació. No sabia res de programació, però he vist una mica com l'equip treballava i he vist que és molt difícil en 6 dies fer una cosa molt gran, però és possible. Jo realment estic orgullosa del resultat que tenim amb l'Aren 6 dies. No està res malament per haver participat per primera vegada en una Game Jam i a més haver sortit amb un tràiler amb 4 cinemàtiques, tot el fons fet, tot el disseny, amb una idea xula. Al vestíbul de l'auditori s'ha creat un espai que permetia als estudiants universitaris, molts vinguts del CITEM, entrar en contacte directe amb empreses i entitats del sector. Doncs hem vingut a una miqueta a ensenyar el projecte en el que portem treballant més de 5 anys, que es diu Underworld Dreams, The Falls King, per Nintendo Switch, i venim a que la gent el provi, a que ens digui el seu feedback i també doncs, a conèixer una miqueta la gent de la indústria. Dins l'auditori s'han celebrat diverses ponències sobre emprenedoria local, comunicació i màrqueting i s'han conegut casos reals d'èxit. El Teatre Auditori de Sant Cugat ha acollit aquest dijous la 28a edició de la Nit de l'Empresa. La SACOT ha guardonat 5 empreses i institucions terrassenques. El Club Natació Terrassa s'ha endut el guardó d'Eficiència Energètica i Sostenibilitat. L'empresa Comser, dedicada a facilitar la industrialització de fàrmacs, s'ha fet amb el de transformació digital del sector industrial. Per altra banda, Mindtraveler BCN, que es dedica a la venda online de roba i complements, ha rebut el premi a la transformació digital del sector comerç. També ha estat reconegut el Centre Dental Les Escoles a la PIME responsable. La darrera entitat de Terrassa guardonada ha estat el Centre Tecnològic Laitat amb el Premi Vitality d'Empresa Saludable. L'acte presentat pel periodista terrassenc Xavi Coral ha comptat amb la presència del president de la Generalitat, Pere Aragonès, que s'ha mostrat preocupat pel dèficit fiscal. Un dèficit fiscal de 22.000 milions d'euros l'any, equivalent entre el 8 i el 9% del nostre producte interior brut que s'ha de corregir. Per la seva banda, Xavier Panés, president de la SACOT, ha mostrat la seva disconformitat amb la possible reducció de la jornada laboral. L'economia de les petites i mitjanes empreses no pot suportar el creixement de la despesa laboral que hem patit aquests últims mesos. Des de CECOT ens manifestem en contra de les mesures de reducció de la jornada laboral que es realitzin unilateralment per llei i de manera uniforme a tots els sectors, i més quan aquestes no garanteixen un increment de la productivitat i suposin un increment dels costos laborals en un moment d'inflació creixent i d'alentiment econòmic. En canvi, el ministre de la Presidència en funcions, Félix Bolaños, ha posat en valor la creació de llocs de treball a Espanya. Fíjense si estamos creando empleo, que el 60% de los nuevos empleos de la Unión Europea, de toda la Unión Europea, de los 27, el 60% son empleos que se crean en España. Aquesta edició de la gala és la primera vegada que s'ha celebrat a Sant Cugat. El Consorci Sanitari de Terrassa vol que la realitat augmentada es converteixi en una eina habitual als quiròfans de l'Hospital de Terrassa. L'última setmana de setembre, l'equipament es va convertir en el primer centre públic de tot l'Estat a utilitzar aquesta tecnologia. Van ser 4 operacions de columna amb un resultat tan satisfactori que ara el Consorci busca la fórmula per fer-se amb aquest sistema de manera permanent. Malauradament, d'aquests softwares n'hi ha pocs. I ara, és a dir, quan vam acabar les cirurgies aquí a l'Hospital de Terrassa, va anar a Alemanya. La idea és tenir una continuïtat i aconseguir implantar aquesta tecnologia de manera permanent a l'hospital, i amb això estem. Amb això estem treballant des de diferents punts per poder aconseguir-la i tenir-la implantada a l'hospital. Es tracta de la plataforma NextAR de la companyia suïssa Medacta. Serveix per operar qualsevol tipus d'articulació. Després d'escanejar l'àrea a intervenir, de la mateixa manera com es fan les ressonàncies, el programari en crea un model tridimensional que el cirurgià pot anar veient durant l'operació a través d'unes ulleres especials. Fins ara, les tecnologies existents
assistents obligaven la persona que feia la cirurgia a girar la vista cap a una pantalla, però amb aquest sistema la visió és simultània. A més, perquè la projecció sigui exacta, se situen en el pacient una mena d'agulles que serveixen d'antena per mantenir-la calibrada en temps real. Els Mossos d'Esquadra han detingut aquest dimarts al migdia el presumpte autor del tiroteig que ha tingut lloc pels vols de les 11 del matí a l'avinguda de Santa Eulàlia, Campalet. Arran dels trets, una persona ha resultat ferida a la cama per arma de foc i ha estat traslladada en ambulància a un centre sanitari sense temes per la seva vida. De seguida, els Mossos han acordonat els entorns, principalment un edifici del carrer Maresme, on s'ha trinxerat el presumpte autor dels trets. Després d'intercanviar diverses paraules amb el sospitós, agents del grup especial d'intervenció han entrat al domicili poc abans de les dues i l'han acabat convencent perquè facilités la seva detenció, que s'ha fet efectiva uns minuts més tard. Segons fonts policials, el presumpte autor dels trets seria la mateixa persona que l'abril de l'any passat va ajudar a fugir un pres després d'una visita al dentista a la Rambla d'Egre i frustrant el seu retorn a la presó. La Divisió d'Investigació Criminal de la Regió Metropolitana Nord s'ha fet càrrec de la investigació, que es manté oberta sense confirmar cap hipòtesi. El cementiri municipal ja és a punt per tornar a rebre l'afluència més gran de visitants de l'any, la de Tots Sants i els dies previs. L'alcalde Jordi Ballart ha visitat el complex per fer un recorregut per les instal·lacions i participar en la tradicional encesa del paveter del monument a les víctimes de la riuada del 62. Com cada any, l'Ajuntament reforça aquests dies els serveis per facilitar l'accés al cementiri. Autobús gratuït el dia 1, ampliació de l'aparcament de cotxes, servei de recollida domiciliària i vehicle adaptat per facilitar els desplaçaments dins el cementiri. Tot plegat se suma a les millores que s'han anat fent aquest darrer any. Seguim avançant en el pla d'ordenació del cementiri, en aquest sentit doncs, continuem millorant algunes voreres, algunes calçades que estaven en males condicions i que progressivament cada any doncs, es fan les diferents reparacions. També hi ha unes millores importants en el crematori, en el tercer forn del crematori, bàsicament doncs, per adaptar-lo a la normativa i per oferir doncs, un millor servei també en el crematori. Al crematori s'han millorat els sistemes de filtres, s'han ampliat les revisions periòdiques i s'ha millorat el procés de cremació davant les famílies. Per la seva banda, les parades de flors ja s'han instal·lat a l'entrada del cementiri. L'accés al complex no es veurà afectat per les obres de la via ciclista que passen just per l'exterior de l'aparcament. L'eix central dels actes de commemoració de Tots Sants és l'exposició El simbolisme de la creu, que vol promoure una reflexió sobre el cementiri com a espai de memòria col·lectiva i que es pot veure a l'oficina que hi ha a l'entrada. La Destilateca, una microdestileria gastronòmica artesana i Gaudea, una empresa productora d'oli d'oliva de Lleida, han col·laborat per crear la millor ginebra d'olives d'Alcarràs del Mercat. S'anomena Gaudea Botànics i s'ha presentat aquest matí a la Destilateca. De moment s'han embotellat les primeres 200 ampolles que l'empresa que li dona nom comercialitza a 39 euros la unitat. La idea es va començar a gestar al maig i al setembre el producte ja era una realitat. És una nova aposta de l'empresa productora d'oli amb denominació d'origen protegida de les Garrigues. El que sí que cada any amb el tema dels olis intentem buscar un producte que ens complementi el nostre oli i vam pensar en la ginebra. Llavors vaig parlar amb una persona que coneix el sector de la ginebra i em va comentar si vols fer una molt bona ginebra, parla amb el Carles. I el vaig trucar i vam vindre aquí i bueno, vam fer diferents sessions. I realment és una ginebra molt bona. La ginebra compagina les olives arbequines amb les plantes aromàtiques i les espècies i s'ha destil·lat en alambins de coure. Vam començar a tastar aquestes olives i vam construir una base d'herbes aromàtiques com sàlvia, espígol, menta, estragó i alguna altra més. I després vam construir una petita base de cardamom, coriandre i pebre de Java, que ens donaven, ens ressaltaven sobretot aquesta particularitat més astringent de l'oliva
i ens donava una frescor extra. La destilateca va néixer a Terrassa el 2019. Produeix licors i destilats que no existeixen al mercat. El primer el van elaborar a base de formatge de Cabrales i xocolata. 4 anys després tenen 150 productes personalitzats i únics per encàrrec de restaurants, hotels i altres espais gastronòmics.